fleca artesana, local emblemàtic de Barcelona. L'origen d'aquest establiment remunta des del 1876 i ha passat per diferents mans i sempre com una fleca artesana. El 1950 passa a mans de Gavi Soler i el 1976 passa de mans també, igualment sempre amb la mateixa activitat de fleca artesana, a Emili Agustí. Finalment, el 1996, els meus pares Jordi i Lluïsa i jo vam agafar la fleca, continuant sempre amb la mateixa activitat i ara actualment ja estic portant jo el negoci i seguim sempre amb la mateixa tradició de la fleca artesana. Durant tots aquests anys hem fet una evolució de gamma de productes, a part del pa tradicional hem buscat noves fórmules com el pa d'espelta, pa d'integral, pa de sèsam, pa de nous, pa de ceba. A nivell patrimonial hi ha 3 muntants de fusta tallada amb motius florals donant suport a una marquesina, on hi ha escrit el nom de l'establiment, fleca artesana, i al centre la data de 1876. A l'interior dels muntants tenim 3 plafons, als 2 extrems hi ha 2 gaites i el del mig és una àmfora amb motius de blat. A sota dels plafons ens trobem una fusta tallada i a sota de la fusta tallada trobem un vidre amb uns dibuixos decoratius molt ben elaborats. Us convido a que vingueu al nostre establiment, que és al carrer Tallers número 2, tocant a Rambles, i gaudiu dels nostres productes.